Aleshores, dic els que volem són Evagri Conti, que estem molt al començament. Estan escollits per ordre, en aquest cas, cronològic. Doncs estem al segle IV, 345 a 399. Després, diàleg de Fotisba. Fotisea, és un nom, massa fàcil de dir, que bueno, en general és el segle V. Després, Macari d'Egipte. També al segle V. Gregori del Sinaí. Dels segles 13-14. I Gregori Palamas. També del segle... Posem els anys, 1296, 1354. Sí, he dit això perquè potser agafarem un text seu total entre Simeó el Teòleg i Macari d'Egipte, perquè tots dos són semblants. Posarem aquí un text seu, però... Sí, està dubtant i el... aquí posarem Simeó. No, teòleg. Que és del segle X. Primer dia, segon dia, per cinc dies. Bueno, però ja està bé, ja, jo crec que era important situar els marques en què ens trobem, ja agafant molta més força o relleu algunes de les coses que podrem llegir. Sabem que en cap dels dies ho llegirem tot i molt menys, és un material que tindreu i queda a vosaltres el vostre dossier durant la setmana, tenir altres lectures. Són 153 apotegmes, podem dir així, sentències o pensaments, o aforismes, com vulgueu dir, ja es veu que és un gènere d'aquest tipus. Aquests 153 responen, si recordeu, als 153 peixos que els deixebles agafen en el llarg de Galilea aquell matí de resurrecció. Té aquesta referència implícita, en la introducció fa unes consideracions de geometria i d'aritmètica, però ara no entrarem en la simbologia dels números perquè ens hi perdíem. Anem a veure en el número 3 com defineix el que és pregar. La pregària és la comunió de la ment amb Déu. Quina és la disposició que cal a la ment per tal de poder tendir vers el seu Senyor sense tornar enrere i entrar en comunió sense cap intermediari? En aquesta pregunta tan innocent hi ha tota la seva antropologia, la seva teologia, la seva metodologia. Primera qüestió que s'hauria d'esbrinar és la paraula grega que hi ha al darrere de la ment és nous. I el nous no és la ment com ens ha arribat a nosaltres,
que associem a una cosa molt racional, a l'espai més mental, sinó que el nus, en l'àmbit neoplatònic, es correspondria al bodhi hindú o sànscrit, no és el manas, que és d'on ve menys, precisament, menys manas, la mateixa arrel indoeuropea, menys manas. És només l'àmbit de la raó. S'ha de descalçar aquesta raó per entrar en la contemplació de dimensions que superen en l'àmbit d'allò que podem construir nosaltres amb la ment. Per tant, no, perquè llegint així la ment, semblaria que estàs trobant la pregària en un nivell molt mental, no? Quan no està parlant d'això. La pregària aquí al darrere és, com dic, és nus, i nus en el platonisme i en el neoplatonisme és l'òrgan per excel·lència de l'experiència mística, que com dic, en el budisme, en el hinduisme i en el budisme és la, el budi. La il·luminació del Buda és aquell que ha arribat al desvetllament de la seva budi, que això és l'il·luminat. És exactament, es correspon exactament al nus grec. Però aquí no queda suficientment clar quan apareix més tot per ment. Perquè aquesta primera definició, la veureu com canvia, no? És la pregària és la comunió de la ment, només del pensament, del cap, de la raó. Al contrari, és la comunió d'aquesta dimensió més última, que és l'única, és la que en nosaltres percep justament el diví. És la comunió d'això. Per tant, canvia justament si llegéssim amb un pla purament intel·lectual o mental, que és com ens ha arribat a nosaltres a través de Descartes, el que és la ment, no? I aleshores diu, quina és la disposició d'aquest nus? Per tant, una altra manera de parlar del nus és de la punta de l'ànima, de la punta de l'intel·lecte, d'allò més sutil que tenim, no? Com desvetllar aquesta dimensió més subtil que tenim en la nostra capacitat perceptiva per tal de tendir vers el seu senyor sense tornar enrere, evidentment, no? Fent tot aquest procés de transformació. I aleshores, aquí surt una cosa molt important. Per entrar-hi en comunió sense cap intermediari. Aquí és on comença l'heretgia. Bueno, l'heretgia. On comença el conflicte, diguem-ne, no? I això és molt important, perquè aquí hi ha dues tendències que estan al llarg de tota la tradició, tant d'Occident com d'Orient, sobre intermediaris. Hi ha dos tipus d'intermediaris: intermediaris externs i intermediaris interns. L'intermediari extern per excel·lència dins del cristianisme és l'Església. Per tant, sense intermediari vol dir no cal l'Església. I aquí comencen tots els problemes, no? Però no és només els intermediaris externs, que també, sinó que també està parlant dels intermediaris interns. I quins són els intermediaris interns? Afectes, pensaments, imatges, noms, tot això són intermediaris. I tot això també ha de caure. Igual, diguem així, ens posa un problema a una determinada manera de comprendre el cristianisme, perquè justament el Crist és confessat per la manera de ser confessat per la tradició cristiana, és justament l'intermediari o el mediador entre Déu i l'humà, és l'únic mediador. Fins quin punt no cal, ara podríem entrar en més profunditat i preguntar-nos si l'intermediari és el mateix que el mediador. Jo crec que en el llenguatge i en l'implícit de Wagner i el Pontic, sí. Podríem fer una distinció de paraules i potser entraríem suc a l'assumpte, no? Però al darrere, quan llegim per la vella d'aquesta heretgia, per dir-ho així, o d'aquesta tendència gnosticitzant que sabia que desvetllava a partir de Wagner i Pontic, ve d'aquí. És a dir, en últim terme, és la gran qüestió del cristianisme que té com a repte, no? Si el Crist interior, no, el Crist exterior és revelació del Crist interior, i si és només revelació, fins quin punt cal el Crist exterior si només desvetlla allò que està ja realitzat en nosaltres. Aquest és el gran
la gran qüestió que no té solució i que té diferents...